vulguis. Vale. Bueno, si us sembla, comencem. Bueno, som el... som el Medina Meritxell. Som els creadors del primer sac que hem fet aquí a Espanya. És un sac que es fa... La part d'inglès és que a part de ser el primer sac que es fa aquí a Espanya, és un sake fet amb arròs del Delta de l'Ebre. Perquè per fer sake, un dels ingredients principals és l'arròs. Llavors, portem un any amb aquest projecte i ara us explicarem una miqueta els estils de sakes i com es fa el sake, una miqueta les diferents partícules. Vale. El primer, jo sempre començo explicant el sake creieu, que és un licor, és un vi, quin estil de beguda trobeu que seria? Licor. Un licor, no? De fet, en principi els puristes et dirien que sake és sake, o sigui, no és ni un licor ni un vi. La gran majoria de vegades ens pensem que és un licor. Jo quan vaig començar a entrar al món del sake, em pensava que era un licor perquè els primers sakes que bevem normalment són sakes que et serveixen, com deia la Natàlia abans, amb un xupito, que és el xoco, però que no és un xupito, a part, et serveixen calent, i són sakes molt alcohòlics. I per això ens pensem que és un licor. Però de fet, en japonès, sake vol dir alcohol. O sigui, en el fons, quan tu dius vull un sake, tu estàs dient que vull alcohol. No estàs dient cap tipus de categoria. Llavors, al final, l'únic que ens ha arribat és un tipus de sakes. I hi ha sakes que podríem dir que són com un vi i hi ha sakes que són com un licor. I llavors sempre és important saber-ho, perquè si tu vas a un bar i dius alcohol, doncs bueno, a veure què treuen, no? S'ha d'afinar una miqueta més a veure quin tipus de sakes el que més us agrada a vosaltres. Llavors, principalment, ells diferencien amb el futsushu, que és el sake aquest que es veu calent, que es veu en xupito, i es veu calent perquè és tan alcohòlic que si realment no el calentessin seria difícil de veure. Perquè és un sake molt fort. Però després venen un estil de sake que podríem dir que són més premiums, més estil un vi d'arròs, que aquests els diuen tokutei misoshu, que seria com la classificació, voldria dir. Aquests són els sakes que són els que fem nosaltres, i són els sakes que hi ha una cultura molt diferent. Ve una cultura de maridatge, ve una cultura de temperatura, de diferents tasses per beure-ho. I aquests són els sakes, que és el que fem nosaltres, però són els sakes que també estan arribant i s'estan posant de moda al Japó. És a dir, històricament, sempre es feia futsushu, era el sake que feies a casa i era el sake que era el 80% del mercat. Ara està canviant. Les modes cada vegada ens agraden sakes de més qualitat, no tants alcohòlics, per maridar amb el sushi, llavors són aquest tipus de sakes. Llavors, realment per fer sake es requereixen 4 ingredients principals. L'arròs és el principal ingredient. Depèn de l'arròs que s'utilitzi, trauràs un sake o un altre. És a dir, és com el raïm i és com el vi. Si utilitzes un raïm, tindràs uns vins. Si utilitzes uns arrossos, tindràs un tipus de sake. Llavors, i és molt curiós perquè no tots els arrossos serveixen per fer sake. Llavors, aquí us he posat una foto. Aquest seria l'arròs de sushi i aquest seria l'arròs de sake. Veieu la diferència? Així, des d'aquí, el cor, exacte. Això nosaltres li diem la perla, que els japonesos li diuen shinpaku. La perla, que el cor, és on està la concentració màxima del midó, que és sucre. I doncs, com més el midó té, més dolç serà, i amb el sucre és el que fas l'alcohol. I doncs, com més midó, més sucre, més alcohol faràs, i més suau, més dolç serà. Es podria fer sake amb aquells arrossos, però seria un sake no tan elegant. Llavors, és molt important, a part, ells diferencien molt els japonesos entre arròs per menjar, sense perla, i arròs de sake amb perla. Però curiosament, aquí, sobretot al Delta, quasi tots els arrossos
tenen molta merda. Per contra, ens agrada tot el, que els arrossos agafin sabor. Ells volen que l'arròs sigui un acompanyament. Sempre fixeu-vos que ells utilitzen l'arròs com si fos un, com si fos el pa, per acompanyar. I volen que l'arròs es mantingui intacte, perfecte, maco. En canvi, nosaltres no, nosaltres el volem posar en un caldo, que absorbeixi els sabors, que agafi sabor aquell arròs. Curiosament, aquesta particularitat és l'almidó, que és el que absorbeix el sabor. I per això, nosaltres quan buscàvem per fer el sake, vam dir, ostres, anem a buscar un arròs per poder fer sake. I doncs ens vam adonar compte que per sobre els arrossos del Delta ja són bastant perlats, amb la qual cosa serveixen per fer sake. I bueno, llavors vam anar investigant fins a trobar al final un arròs que tenia molt de perla, molt de ximpaco. Com més perla, millor sake, perquè ara us explicaré per què. Per això, pel bolit de l'arròs. Ells quan classifiquen un sake, el primer que miren és vale, quan es polit l'arròs. Això és el primer que volen saber. Primer, que sigui d'arròs, perquè hem dit que sake vol dir alcohol, con lo cual potser aquell, sake no ve ni de l'arròs. Volen mirar que vingui de l'arròs, que tingui arròs. Això normalment es diu jumai. Normalment aquí es trobareu jumai. Jumai no dir mai, és arròs en japonès. I juni és pur d'arròs, o sigui, seria com el vi d'arròs. Doncs ells normalment busquen jumai i una vegada veuen que té arròs, volen saber quan es polit l'arròs. I aquí seria una miqueta la, el recorregut. Això seria arròs integral, això seria un arròs polit. Ells tenen tres nivells, no? Us poso 60% jumai. Ells li diuen seimai igual, què vol dir? El rendiment, quant de part has tret de l'arròs. És a dir, 60% què vol dir? Que d'aquell arròs integral que esteu veient ara, li hem tret el 40%. Fora, no l'utilitzem per res. El vas polint amb unes màquines específiques, és un procés que dura 2 dies, superlent, perquè l'arròs no es trenqui, important. Per què? Perquè volíeu un arròs amb la perla. I el que voleu és polir, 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 i sol voleu la perla. La perla és molt delicada, com si la fretes, es calenta i es trenca l'arròs. I on ja no el pots utilitzar per fer sake. I on l'has d'anar polint per treure la perla. Com més perla, us deia, o sigui, millor sake tindrem. I on aquestes són les diferents categories. Aquest seria el de 60%, que vol dir que li hem tret un 40%. Normalment és menys de 60%, es fa un 70%, seria el normal. Si poleixes menys d'un 70, o sigui un 80, que vol dir que li has tret un 20, ja no es considera un sake premium. El mínim seria un 70, perquè es consideri que serà un sake elegant, que tindrà notes afruitades, floral... Després, al final, no us he dit, catarem el nostre sake i llavors ja veureu. Ja que m'escolteu, doncs... Podeu catar-lo. I ara, llavors, quan mireu jumai, vol dir que han polit l'arròs. El sake ve de l'arròs, ja és molt. Ja, quan aneu una carta de sake, jo recomanaria sempre buscar el jumai. Demanar un jumai. I després, si té jumai, vol dir que han polit un 70, 80, un 60, ho heu de mirar. Si posa jumai jinjo, que vol dir especial, almenys han polit fins un 60%. I un daijinjo, clar, com més paraules d'aquestes, vol dir que el sake serà més car, eh? També, vull dir, ja estem parlant de més qualitat i estem dient que el 40% el tirem, eh? De l'arròs. Clar, això és el que, bàsicament. I el daijinjo li han tret el 50%. Llavors són sakes molt florals. Jo recomano, sempre recomano començar pels jumais, perquè són uns sakes que ja són afruitats, són delicats, van molt ben sushi... I de fet el blanc és un jumai. És el que, un dels que provarem. I l'altra classificació que fan, jo us he dit, jumai vol dir que tot l'alcohol ve de l'arròs. És a dir, ja o sigui, no és un licor, és una beguda fermentada. És com una cervesa o com un vi. No és que els puristes, ja us he dit, és sake. O sigui, és una altra categoria perquè ve de l'arròs. Però almenys vol dir que tot l'alcohol ve de la fermentació de l'arròs. Però hi ha una classificació que li diuen honjoso, que et deixen tirar-li una miqueta d'alcohol afegit a
aquests són, no són tan elegants, que són els que normalment s'utilitzen per cocteleria i ens també convé també veure'ls una miqueta calents, perquè són saques que quan tu ja els veus tot és un alcohol més artificial. Perquè clar, és un alcohol una mica artificial. Tot i que són saques que estan bé, perquè tiren molt poc alcohol, però no és el mateix que un jumai. Llavors, la classificació és el que es deia, no? Si poses jumai, l'alcohol ve de l'arròs. És el primer indicatiu, jo per això sempre recomano busqueu un jumai. I després, per saber el polit, busqueu el percentatge a l'ampolla. Quan, per saber quina categoria de sac esteu comprant. 70% pot ser fixoso, que també pot ser un fonjoso, o si posa ginjo, vol dir que l'han pulit molt, que és un sac elegant, és premium, però té una miqueta d'alcohol. En canvi, jumai ginjo, ostres, tot en alcohol ve de l'arròs i a part està superpulit. Aquí ja estem parlant de sacs superintensos. Jo sempre dic una cosa, no? Dic, ostres, potser dic massa les paraules, però si jo te'n recordo alguna, sempre dic dos. Una és jumai, aquesta és claríssima, no? I l'altra és Kensho, que som nosaltres, que és la marca. Les altres, bueno, mica a mica. Vale. Com us comentava, són quatre ingredients, principalment, per l'estil jumai. Arròs, sac un arròs especial, l'aigua, també l'aigua és superimportant, l'aigua d'on la treguis, ara us pregurem la treguem nosaltres, el koji és un dels pilars de la gastronomia japonesa. El koji és arròs amb un fong cultivat sobre el koji, és amb el que es fa el miso, la salsa de soja, el vinagre d'arròs, l'amazake, on es fa una quantitat de tots els productes fermentats de la gastronomia japonesa, es fa amb el koji. Con lo cual, el koji, com facis el koji, et determinarà l'estil de sake que tu fas. Hi ha kojis industrials, i en cogis artesanals. En el nostre cas, nosaltres el fem artesan perquè dona sabors més aromàtics i de més, que s'aprecia més. Bueno, aquí és una mica els explico la nostra receta, no? Els quatre ingredients que us parlava per fer sake. Evidentment, arròs del Delta. La particularitat que és arròs nostre, també. És un arròs que cultivem nostre, de la família de la meva dona, i també vam trobar la llavor, cultivem, i bueno, és un arròs molt cuidat. I els agrada perquè moltes vegades ho fem amb una masia que està a l'ampolla i la gent, bueno, tenim moltes visites que venen a visitar la saqueria o la cura, que seria la bodega en japonès, i qui no ha vist mai arròs, ostres, ens demanen que els ensenyem els arrossals. I anem a veure els arrossals, expliquem el cicle d'arròs, i bueno, és una experiència molt maca. De fet, al setembre, ara és quan és la sega. O sigui, si aneu al Delta, els arrossos estan superats i estan a punt de sal. És una època molt bona. L'aigua. Us diria que l'aigua és molt important. De fet, al Japó tenen aigües molt bones. Per això són molt famosos pels whiskies que fan, les cerveses artesanes que fan, per l'aigua que tenen. Són aigües brutals. I de fet, clar, vostès sabien que si volíem fer un sake categoria teníem que buscar una aigua molt interessant. I jo quan vaig anar al Japó a provar sakes, em van agradar sobretot els japons de la zona de Nara, de Kobe, Osaka, que és una zona on l'aigua és més dura. L'aigua és més dura i ens fa uns sakes que tinguin molt més sabor. O sigui, que tots aquests aromes i tal es desenvolupen molt més. Llavors, vam buscant aigua que s'assemblés en aquest estil. I la vam trobar a Castelló, just que a part està al costat del Delta, a Benassal. És una aigua que a part, curiosament, poso aquesta foto perquè li han donat un premi de Superior Taste Award, 3 estrelles, que és com a el màxim del nivell d'aigua. Estem parlant que és de les millors aigües del món. O sigui que és molt important l'aigua. El que es deia, el koji. El koji es fa en una sala que es diu Muro, que Muro és com una sauna de fusta i es fan capsetes per fer-ho de manera superartesana. Es fan capsetes que acaben 2 quilos per cada capseta. Vull dir, cuidem cada capseta, el detall, controlant temperatura, humitat... I és el que es deia, el koji realment és el centre de tota la gastronomia japonesa. La salsa de soja, el sake, el miso, espectacular.
El llevat. El llevat també és important. El llevat és el que agafa el sucre i és el que fa l'alcohol. Llavors, el llevat que t'utilitzis et donarà uns sabors d'uns altres. Ells tenen molt categoritzat, doncs hi ha el 7, el 9, depèn quin llevat utilitzis, aconseguiràs uns sabors d'uns altres. Bueno, i així és com vam inventar el sake del Delta. Ara us explicaré el procés d'elaboració. Us he explicat els estils de sake, les paraules que s'han de recordar, els nostres ingredients principals. Si teniu algun dubte, pregunteu, eh? Vale. Bueno, aquí això és un... és el procés sencer. Que sí, bueno, si veniu a visitar-ho l'entendreu millor, perquè al final és el millor visitar la cura en directe i entendre-ho. Però principalment, ja us he explicat bastant, es poleix l'arròs. Importantíssim polir l'arròs. Una vegada polim l'arròs, el tractament seria com l'arròs de fer sushi. Se li posa aigua, agafa humitat, es cuina el vapor, es cultiva el goji. Una vegada el tractament del goji, com dic, super artesanal. Una vegada hem fet el goji, fem el moto, que bàsicament és a l'inici de la fermentació. Ja barregem el goji, l'aigua, el llevat i l'arròs. El fermentem. Fem una fermentació perquè us entengueu que d'aquí, del principi al final, estem parlant de 8 mesos, 8-9 mesos de duració, entre el principi i el final. És a dir, és un procés lent. Es fa normalment a temperatura baixa, a temperatura molt controlada. Com més freda sigui la fermentació, més lenta i més delicada serà. Per això és molt important fer-la a poc i fer amb temperatura controlada. Després hi ha el premsar, que separes el sake kasu, el que es diu és l'arròs fermentat que no s'ha dissolt, que ells utilitzen per fer sopes, per la seva gastronomia. Fas un filtratge i on ja fas la maduració. La maduració és el que deixes com el vi. Aquí és com deixar-lo reposar a que vagi desenvolupant-se. Embotellament i ja podríeu tastar. Això, bueno, a la... sí. Jo tinc curiositat per com se fa només el polit aquest comunitat de l'arròs, perquè jo quan intento netejar arròs sempre se me trenca, i com has dit abans que és un procés problem, no sabem bé com arribeu a polir tant d'arròs per aquest esperes al vi. Bueno, això és supercomplicat, de fet, perquè es necessiten màquines específiques, perquè tu quan agafes un arròs de taula, doncs tenen les descascariadores que treu la càscara, no? Després li treuen el salvado, no? La part integral, i després hi ha les blanquejadores. La part de la blanquejadora, que és la part final, per un arròs de taula, va caient l'arròs i li fan una o dues passades i ja està. Clar, al final són com dues pedres que van fent un massatge suau i tu el que has d'aconseguir és que no es trenqui. I perquè no es trenqui, què fas? Un massatge, o sigui, l'apretes molt poc. Llavors, el que tu faries en 10 minuts per un arròs de taula, estem fent dos dies. O sigui, és paciència. Paciència i gairebé no calentar l'arròs, no pressionar-lo, lent. Si necessites una màquina especial, jo de fet, quan estava fent sake, jo sempre dia vaig fer la ruta als moliners del Delta per aprendre a molir, no? Perquè, clar, ostres, era un dels punts claus per aconseguir un millor sake. Amb la dificultat afegida d'aquelles màquines no existien. Llavors, bueno, al final sempre trobes algú igual de bons que tu, que té ganes de tocar el molí, de dir, bueno, anem a jugar, anem a obrir, perquè l'arròs no es trenqui. I anem a ser pacients, a veure quan es trenca més, menys, i així. Fàcil. I al final ho hem aconseguit. Després, això és una particularitat molt específica del sake. No sé si m'estic ficant massa a rionologia, tal, però... Sí? Perfecte. Doncs així com en la cervesa o en el vi es fa l'extracció, en la cervesa el que fan és fan l'extracció de la malta, la cuina, i fan l'extracció dels enzimes.
Els enzims són el que trenca el midó al sucre, perquè si no el sucre, no es pot, si no el llevat, no es pot menjar el sucre i fermentar. I això és una dificultat afegida, perquè diguem-ne que amb el raïm els sucres ja són directes. Tu li dones sucre al llevat i se'l sap menjar. Si tu li donessis l'arròs directe o el blat directament, el llevat no se'l sap menjar aquell arròs, aquell sucre. És massa gran, és midó, que no deixa ser un sucre gran. Necessita que algú li trenqui prèviament. I qui li trenca prèviament és el koji. Per això el koji és un dels elements tan importants. Si no el li trenca bé, no passarà res. Vull dir, podries fer saki i no fer el gol. Perquè el faci és fer el koji. Això és el part més important. I la particularitat és que amb la cervesa es fa l'extracció amb una operació, treuen els enzims, seria el mosto, i doncs allò li tiraran el llevat i fermenta. Amb el sake, això passa tota l'hora. Per això li diuen la fermentació paral·lela múltiple, està passant tota l'hora, que encara fa que sigui més complexa. Perquè, no, perquè està passant tota l'hora i encara és més complexa perquè les temperatures... I és el que explica. El midó, koji, sucre, llevat, i el del falcol i CO2. Sí? Bueno, ja arriba la part important, no? M'imagino la de veure el sake. I ara perquè, sobretot, que entenguéssiu quin tipus de sake beveu, sobretot generar una miqueta de cultura sake, quan un restaurant japonès sapigueu quin sake demanar. No cal sempre demanar el nostre. I llavors, l'important és, els sakes es veuen freds. A l'estil de sake que estem parlant. Hem dit, hi ha uns sakes que es veuen calents, i hi ha uns sakes que es veuen freds. Aquest sake es veu fred. Es veu com... De manera, jo sempre dic, bueno, de la manera més genèrica es tractaria com un vibre. Seria la manera més fàcil d'entendre-ho de manera molt genèrica. Evidentment, hi ha vibres que tenen temperatures, altres, unes altres, però és la manera més fàcil d'entendre-ho. El sake es veu jove, es veu amonat, es veu fred, marida molt bé amb peix, marís... Llavors, la primera foto jo sempre dic, com un vibre. El honjoso, que és el que recordeu, que és el que té alcohol, calent. Com més alcohol tingui, millor calenteu-lo. Gots. Bueno, la Natàlia abans ens ha fet aquí una petita introducció de quins són els gots típics. Realment hi ha molts tipus de gots per veure sake. Els més típics aquests són els ochoco, que són els petitets, els típics de ceràmica, que són els que... Ells tenen molta cultura ceràmica, no tenen tanta cultura de vidre com podríem tenir nosaltres. Llavors, històricament, sempre s'han begut amb les tassetes de ceràmica. De totes maneres, aquests sakes estil Junmai, que podríem dir són més moderns, estan fets des que han existit les polidores, s'ha pogut realment controlar la fermentació, 30 anys, no estem parlant de tant, són sakes molt aromàtics. I llavors, s'estan plantejant fer altres tipus de tasses. Fan els ginomis, que es diuen que són els... o xocos més oberts, són de ceràmica igual, més grans. Per què? Perquè és un sake molt aromàtic, s'ha d'olorar. Jo sé que avui hem pogut pensar que sempre queria veure-ho de la manera més tradicional. L'altre no l'he comentat, el nigori vol dir nublós. És un sake turbi, però de dos estils. El sake turbi és un sake de sabor més fort, perquè és turbi, perquè li deixem... Quan he dit quan prensava, li deixem restes d'arròs, a propòsit. I doncs aquestes restes d'arròs fa que el sabor canvi totalment. Aquest gairebé, quasi no notareu el sabor del cereal de l'arròs, i en canvi aquest sí. Són sakes molt diferents, i l'única diferència ha sigut en el filtratge. És molt curiós. I doncs un va molt bé per fer per plats més delicats, més un sushi, en canvi l'altre aguanta més una anguila, que són peixos amb més grassa. Com servir el sake? Això també l'ha comentat la Natàlia, hi ha la manera tradicional, la manera moderna. No? La manera moderna és com veuríem nosaltres, jo me sirvo, jo me lo bebo. La manera tradicional és beure-la amb el ochoco i amb el tokuri, que és les jarretes de ceràmica. I per què són fantasetes tan petites? Perquè per ells és un acte social. I és un acte social que es tracta de parlar, interactuar. I doncs per interactuar més, tasseta ben petita, i jo t'he de servir a tu i tu em serveixes a mi. I, o sigui, com menys sake hi hagi, més vegades es repetirà aquest acte. I doncs més interactuarem. I doncs fa que sigui un acte molt més social encara.
Aquesta seria la... Encara es fa a molts jocs, és d'etiqueta, no? Com explicava la Natàlia, és un... són unes coses que realment són maques de mantenir. Tot i que, bueno, potser la que portes unes quantes ja et serveixes tu, no sé. Això ja costa més. I el que es deia, també és important conservar el sac, és a dir, el comprem, l'obrim i, ostres, quan me l'he de prendre, com s'ha de conservar... El sac, recordem, jo dic perquè venien de cultura a dir i al final dono exemples, no? Doncs, una vegada obert, és important que es guardi la nevera. El guardi la nevera i tapat. Llavors, com millor el tractem, o sigui, si l'obrim i el tanquem ràpid, menys s'oxida. El sac s'oxida. Llavors, per què no? Perquè evitar aquesta oxidació, tapem-lo abans. I posem-lo a la nevera, perquè la nevera fa que aquesta oxidació es desenvolupi més lentament. I llavors sí que s'oxida molt lentament el sake, no tan ràpid com un vi. Podríem aguantar unes 2 setmanes a la nevera. O sigui que realment aguanta molt. I després, m'agrada sempre acabar una miqueta amb els 5 trucs per maridar el sake. Que alguna ja l'he anat apuntant, l'he anat deixant. Primer truc, com un vi blanc, que és generalització, però és molt fàcil aquesta. Després, a menjar japonès, perquè... Aquesta perquè l'explico, perquè a part és molt interessant, que també va molt alineada amb productes locals. És a dir, el sake s'ha definit, l'han definit els japonesos per maridar amb el seu menjar, igual que nosaltres hem definit els nostres vins per maridar el nostre menjar. Què passa? El nostre menjar és un menjar molt més fort, molt més intens. Vins forts. El vi negre té molt de paladar, molta força, que si tu el marides amb un sushi, dius, ostres, el vi s'està menjant el sushi. En canvi, ells ja estan ben... és un sabor molt delicats, molt sutils, els sushis, els makis... Pensa que hi ha molt poc cuinat, menjar cru... Que inclús un vi blanc, si tu marides amb això, aquesta acidesa que té el vi blanc, ara estan fent vins blancs, una acidesa més baixa, de fet, pensats per maridar sushi. Els treuen com vi per maridar sushi. Però inclús té una certa acidesa, l'arròs no té aquesta acidesa. Llavors, per això va tan bé. De fet, a part que està fet d'arròs, evidentment que marida amb arròs, però és perquè no té acidesa, principalment. Després, amb productes locals, és una mica pel mateix criteri. Al final, tu quan fas maridatges, el que busques és assimilació de sabors i que almenys hi hagi alguna línia quan fas aquest maridatge. Tu quan fas productes locals, per exemple, nosaltres ho fem a l'ampolla i utilitzem maridatges molts amb les ostres del Delta. I ens funciona superbé. Per què? Perquè a part és molt curiós, jo m'agrada molt aquest maridatge, perquè el sake aguanta molt bé la salinitat. Les ostres són salines, i si tu marides històricament, sempre ha costat maridar-ho amb el vi, i ens mariden amb un vodka, inclús amb caves... Però realment, com funciona? Jo dic, provem amb el sake. Per què? Perquè el sake, fixa't que l'utilitzen maridant amb sushi i amb soja. La soja és supersalina, i t'ho aguanta. I a l'ostre li passa el mateix, és molt salina, i sobretot les ostres del Delta són una miqueta més salines que les de França. Llavors, el maridatge és espectacular, per aquesta assimilació d'aguantar la salinitat. I el que es deia, no? Menjars delicats, necessites un menjar que siguin molt suaus. La tonyina... I després ja diria el cinquè nivell, que seria... Bé, jo he parlat de generalitzacions. Home, doncs no tots els vins maridaries amb el mateix, no tots els sakes mariden igual. Llavors, jo us he explicat una mica els tipus de sake que existeixen. Junmai. Com més junmai, hem dit que serà més delicat. Sabors més delicats. Més sushi, més peix cru. Més polit, si ja fa encara més delicat. Això estem parlant de daijin. Més delicat serà sabors molt més sutils. Un daijinjo serà molt sutil, molt elegant, necessita un menjar equivalent. I al revés, llavors quan anem perdent aquesta sutilesa, el nigori és un sabor molt més intens, l'estem variant també, intentem amb productes locals també, les anguiles, que també són molt presents a la cultura japonesa, queden superbé, perquè t'aguanta molt bé aquests
una miqueta grassosos, una miqueta més amb grasa, i l'anguila et gusta una miqueta més de greix. Inclús a restaurants ens estan maridant, que ja no són japonesos, sinó que són amb alguna estrella Michelin, ens la maridant amb pernil ibèric, amb formatges, perquè s'està posant molt de moda umami. Coneixeu la paraula umami? Sí? Glutamin, sí. Bueno, és el cinquè sabor que a la cultura gastronomia japonesa asiàtica ha estat molt present des de fa anys. El van descobrir ells fa molts anys. I realment... Digues? Ah, vale. I uns umami, al final, la traducció seria sabrositat. Perquè és difícil de descriure, però al final el que estàs identificant amb l'umami estàs identificant amb la proteïna, bàsicament. I llavors el cos ha de saber identificar la proteïna. Pernil ibèric, un formatge, això que t'omple la boca, saps que no t'escaus? M'ha omplert la boca, no és dolç, no és salat, no és àcid, sabrós, per això li diuen sabrositat. I llavors el nigori té més umami. Llavors per això el sake té umami. Llavors estan fent maridatges per umami. Diguem-ne que ara els occidentals han reconegut aquest sabor, bueno, fa ja uns 15 anys, i llavors està posant molt de moda per fer maridatge per umami també. I ja està. I després sí, per acabar, bueno, ara farem per acabar el maridatge, però per acabar la presentació, Kensho, se m'ha d'explicar, vol dir descobreix la natura. I bàsicament és perquè, bueno, és la nostra història, jo sóc de fora del Delta, vaig descobrir el Delta amb la meva dona, ella és del Delta però em va ensenyar el món de l'arròs i hem descobert la natura del Delta de l'Ebre. I per això vol dir Kensho. Si no, ja està. Ara us servirem una miqueta i qui tingui dubtes del que sigui, per aquí. Gràcies per escoltar-me.